Ei, petits agricultors, benvinguts a un nou vídeo. Avui un vídeo resum setmanal, som dijous, ja portem el segon resum setmanal. No pensava que fes tants, però mira, doncs fem un altre. Com sabeu, l'anterior vídeo ho vam deixar en dijous, així que ara avui farem de divendres, avui dijous. Avui sí que fem una setmana completeta. Vale, s'hem fet poc, bàsicament anem a fer un resum així, vale? Avui el faré així, l'únic que estic mirant formes diferents de fer aquest tipus de resums, vale? Anem a començar. Què vam fer? Hem fet dia per dia. La setmana que ve farem un resum diferent, però avui farem dia per dia. Divendres. Doncs divendres va ser un dia esto. Em vaig enterar que aquí a Noruega fan tomàquets, això sí, en hivernacle. Fan tomàquet, vam estar desherbant i podant el tomàquet i emparrant, que vaig jo mig explicar als companys que això està molt bé, perquè el responsable de granja sí que ho sabia fer, però jo ho vaig explicar perquè jo tinc experiència en podar tomàquet. Això que surt entre el mig de les axiles dels tomàquets. I això, vam estar emparrant i desherbant una miqueta. Després, aquell dia, tant el meu dinar com el meu sopar van ser macarrons. Dissabte vaig anar a Oslo, que teniu aquí el vídeo penjat i aquest dimarts tindreu un de coses que vaig comprar, així que el teniu per aquí, aneu-lo a veure perquè us el recomano molt. Diumenge no vaig fer gran cosa, diumenge em vaig dedicar a estudiar, a ordenar una miqueta coses, vaig anar una volta però això no ho vaig gravar perquè volia anar sense poder gravar res, vaig anar a donar una volta, a fer coses meves i ja està. I no gran cosa més. Vale, i dilluns vaig estar desherbant l'interior, ja vam tornar a treballar, dilluns vaig estar desherbant l'interior, vam seguir desherbant els tomàquets i vam preparar per plantar cogombre, vam plantar cogombres tant interior com exterior i després vam començar a desherbar una cosa que és l'apinabo, que crec que es diu, l'apinab, l'únic que a Espanya no es cultiva en gran massa. Dimarts vam estar desherbant a l'anet, que dilluns vam començar però tampoc vam fer gran cosa, i vam estar el que més temps de la setmana ens ha durat, que és desherbar les cebes. Que les cebes vam estar dimarts i dimecres vam estar tot el dia desherbant les cebes, vale? Dimarts el meu menjar van ser macarrons i dimecres el que vaig fer va ser, vaig dinar arròs i després vaig sopar una sopa tradicional que han fet, a més després em vaig fer cardio per la meva banda. I avui anem a l'últim dia, avui, dijous. El dia d'avui de dijous ha sigut força fàcil. Avui el que hem fet ha sigut repassar totes les cebes, perquè a més de cebes també hi havia nap, que ho hem estat repassant tot, i un cop que ja ho hem repassat, hem anat a unes cebes d'un altre camp, que només hem fet un roglet, que demà entenc que seguirem i la setmana que ve segurament també seguirem, que aquí hi ha molta feina. I ja està, ja hem estat desherbant i avui el menjar avui han sigut arròs i diferent tipus de verdures. Dit això, petits agricultors, ja està. Avui ja no sabia com fer el vídeo. Per els dijous que ve tinc com una idea diferent per fer el vídeo, però ja anirem veient, vale? Dit això, petits agricultors, ens veiem al pròxim vídeo i recordeu, a vegades fer un vídeo diari de la teva estada per Europa pot ser molt guai.